entusiasme, il·lusió, un risc medit. Em dic Ramon Roqueta i soc fundador i enòleg de la Fou Celler. La Fou Celler és un celler, és una bodega que va néixer centrada en tres pilars. Un és la garratxa, una varietat molt típica de la Terra Alta. En segon lloc, el paisatge, marcat per la orografia de valls i de fous, que són barrancs i depressions que marquen la fisonomia del territori. És en aquestes gorges, en aquestes fous, que en forma de bancal actualment hi ha plantats els cultius de sobretot vinya, però també olivera i ametllers. I finalment el patrimoni vinícola, que són totes aquestes històries, tradicions i la seva gent que tot tenen en un nexe d'unió en el sector del vi. Precisament per fer-nos nostre aquest profund patrimoni vinícola que té la comarca, vam voler que el projecte pogués ubicar-se en un espai històric i vam tenir el privilegi de poder construir el nou celler, les noves instal·lacions, a darrere de la Casa Figueres, una casa senyorial del segle XVIII, preciosa, ubicada en el centre històric del poble de Batea. La Fou té un bon futur per endavant. Els pilars sobre els que s'ha construït el projecte són molt sòlids. Em considero un emprenedor per l'entusiasme que intento imprimir amb les idees que penso que poden ser interessants de tirar endavant. El sector del vi té un bon futur per endavant. És un sector històric que prové d'una llarga tradició i penso que precisament en zones tradicionalment productores, el posar en valor els productes del territori amb història, amb tradició, amb persones que estan a darrere d'aquests projectes, són productes que tenen i tindran molt futur.